Dilluns 3 de juliol va començar el primer tor de joves que s'incorporen durant el mes de juliol a les diverses àrees de l'Ajuntament d'Ascó. Es tracta del Pla d'Ocupació Juvenil, anomenat Estiu Jove, en el qual s'hi ha acollit 18 joves que durant aquests dies viuran l'experiència del món laboral. L'alcalde d'Ascó, Miquel Àngel Ribes, n'extrau ja una valoració inicial. Van començar el dilluns un grup de 18 joves d'aquí del poble, la veritat que pues, molt motivats i crec encara d'il·lusió, no?, que començaven. És un pla que ja fa 4 anys que l'estem fent des d'aquí, des de l'Ajuntament, en el qual doncs, ocupem els joves en un primer torn ara al mes de juliol i després un segon al mes d'agost, i que doncs, això ajuda pues, a portar-los experiència professional. Per molts és la primera vegada que comencen a treballar en un lloc, no? I doncs, és una forma també de que vagin aprenent el que és el dia a dia, no? de tots al final de treballar en una empresa. Es tracta d'un contracte laboral d'un mes per a cada jove i amb una jornada parcial. Una iniciativa que va destinada a estudiants d'entre 17 i 25 anys, que a banda d'aquest petit tast al món laboral, també realitzen un altre enriquiment paral·lel. A més també doncs, fan el curs de PRL, no?, de prevenció de riscos laborals, i a la vegada també doncs, els donem altra formació, que és la formació més transversal, que això també doncs, els aporta molta experiència de cara al seu futur laboral. A més del programa Estiu Jove, des de l'Ajuntament es treballa per facilitar l'entrada dels joves al món laboral, oferint la possibilitat de realitzar les pràctiques a la mateixa Ajuntament, tant de cicles formatius, graus universitaris o certificats de professionalitat. Actualment hi ha vora una desena de joves que realitzen les pràctiques. Aprofitem, no?, també per la nostra part tot allò que podem en tota aquesta part de pràctiques d'universitats, d'instituts, doncs, joves d'aquí del poble que bueno, doncs estan fent els seus estudis i que per tant per a complementar aquests estudis necessitem fer pràctiques i aquí doncs, evidentment tenen les portes obertes perquè obtenen això, experiència professional, poden aprendre molt aquí a la casa i a la vegada nosaltres doncs, és gent que tenim, no?, moltes vegades doncs, gent jove que ens aporta també molta frescura a la casa i noves idees i per tant doncs, sempre les portes obertes a tots aquells que vulguin fer pràctiques aquí a l'Ajuntament d'Ascó. Aquesta primera tongada durarà fins el dia 31 de juliol i ja serà a primers d'agost que començarà el segon torn amb un total de 13 nois i noies, completant l'edició d'enguany del Pla d'Ocupació Estiu Jove.